El Departament d'Educació prohibirà a partir del curs vinent el telèfon mòbil als centres educatius a infantil i primària i només el permetrà per a finalitats educatives a secundària. En aquest últim cas, però, serà el centre qui decidirà si l'ús queda totalment prohibit. En horari no lectiu, pati, menjador o extraescolars, tampoc es podrà fer ús lliure del mòbil. La consellera Simó ha afirmat que això vol dir que no ho decidirà l'alumne, sinó la persona encarregada d'aquest espai. L'objectiu de la no presència dels mòbils en activitats no lectives és promoure la interacció personal entre alumnes i també amb altres membres de la comunitat educativa. Les instruccions arriben després que el Consell Escolar proposés al departament restringir l'ús dels mòbils i que s'hagi produït un debat amb la comunitat educativa. L'absència total de telèfons mòbils a infantil i primària afecta la totalitat de l'horari, tant lectiu com no lectiu, com temps de migdia o les extraescolars. En el cas de secundària, han d'estar limitats els usos permesos al centre, és a dir, només quan estiguin justificats educativament i sempre prioritzant l'ordinador portàtil que tenen a l'aula, es poden fer servir a l'aula. I això ho decidirà el centre.